Ahí dentro están los pulmones, que toman el oxígeno del exterior para que vaya a todo el cuerpo y liberan el anhídrido carbónico de la sangre. La laringe, después por la tráquea y por último pasa por los bronquios, que son como unos tubitos que llevan el aire a cada pulmón. El aire continúa por la faringe, la laringe y luego pasa a la tráquea. Esta se divide en dos partes, formando los bronquios que se encuentran dentro de los pulmones. Què és això? Los pulmons. Los pulmons. Sang. Obre? Sí. Los pulmons tienen sang. La tràquea, què creieu que és? Com una esponja o és dura? A veure, toqueu. Què són els pulmons? Són tubets. I ara l'altra la tràquea, a veure com és. Què és això? Un tub per on circula la sang. Una artèria o una vena. Per a què serveixen els pulmons? Para respirar. A veure, anem a respirar, va. Inspirem, expirem. Inspirem, expirem. On són els pulmons de l'esquelet? I qui els protegeix? Costelles. Què és el que té la safa? Els pulmons. Els pulmons i què més hi ha? La boca. La boca. El nas. Per on agafem aire? En la
Per la nariz. Per la boca. Pel nas i per la boca. I aquest aire on va? Per la tràquea. Per la tràquea. I després de la tràquea, Els pulmons. Els pulmons. què fan els pulmons?